més fills, els nets i els rebesnets d'esta gent a la que anem a fer un homenatge. Han passat junts els anys dins de la terra, anònima i nua en la qual volgaren els seus cossos ja freds. Han passat dies i anys, i sempre és el mateix dia. Dia de morts i de dol, dia que mai no es voldria. Recorda aquella mare que no li varen dir que el fill havia mort en el front de Terol. Simplement li digueren, ha desaparegut. Vora el barranc del Carrasset, els morts de fredes matinades, els morts de les nits tenebroses, els assassinats de la terra. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques. Les paraules república i civil. Acabar dient les últimes paraules que va dir el meu avi abans de que l'assassinaren. Visca la República! Viva la República! Viva la República!